El petit príncep, segon capítol. Em va tocar, doncs, de viure sol, sense ningú amb qui poder veritablement parlar, fins que fa 6 anys vaig tenir una pana al desert del Sàhara. Alguna cosa s'havia espatllat en el motor. I com que no portava ni mecànic ni passatgers, em vaig disposar a manegar-me jo tot sol una reparació difícil. Era qüestió de vida o mort. L'aigua per beure no em duraria més enllà de 8 dies. La primera nit vaig dormir damunt la sorra, a 1000 milles de tota terra habitada. Jo estava, de bon tros, molt més isolat que no pas qualsevol nàufrag sobre un rai al mig de l'oceà. Imagineu, doncs, la meva sorpresa quan de bon matí una veueta tota curiosa em despertà. Deia la veueta: «Si us plau, dibuixa'm un xai». «Dibuixa'm un xai». Vaig fer un bot com si un llamp m'hagués caigut al damunt. Em vaig fregar els ulls, vaig mirar amb tota l'atenció i vaig veure un noiet estrafolari que em mirava amb un posat greu. «Teniu, aquest és el millor retrat que temps després m'ha sortit d'ell. Però el meu dibuix, naturalment, no és ni de bon tros tan xiroi com el model. No és pas la meva culpa, la gent gran em varen desanimar de la carrera de pintor quan tenia 6 anys, i encara no havia après de dibuixar res, passat de boes tancades i boes obertes. Contemplava, doncs, aquesta aparició amb un pam d'ulls, sense saber avenir-me'n. No oblideu que em trobava a 1000 milles de tota terra habitada. Però el meu homenet no semblava pas que anés perdut, ni mort de cansament, ni mort de gana, ni mort de set, ni mort de por. No tenia gens ni mica l'aparença d'un noi perdut enmig del desert, a 1000 milles de tota terra habitada. Quan un cop refet vaig poder parlar, li vaig dir: «Però què hi fas aquí?» I ell, tot suau, com si es tractés d'una cosa molt seriosa: «Si us plau, dibuixa'm un xai». Quan un misteri és massa interessant, passa que no goses desobeir. Per absurd que pogués semblar-me a 1000 milles de tot lloc habitat i en perill de mort, vaig treure'm de la butxaca un full de paper i una estilogràfica. En aquell moment, però, em vaig recordar que jo havia estudiat principalment història, geografia, càlcul i gramàtica, i li vaig dir, amb una mica de mal humor, que de dibuixar no en sabia. Em respongué: «No hi fa res, dibuixa'm un xai». Com que de xai no n'havia dibuixat mai cap, vaig tornar a fer, per a ell, un dels 2 únics dibuixos que jo era capaç de fer, el de la boa tancada. Vaig quedar-me de pedra quan em digué: No és pas un elefant dintre d'una boa el que jo vull. Una boa és molt perillosa i un elefant fa massa nosa. Al meu país tot és molt petit, jo necessito un xai, dibuixa'm un xai». Llavors li vaig dibuixar. Se'l va mirar amb atenció i digué: «No, aquest està malalt, fes-ne'n un altre». Vaig tornar a dibuixar. Ell somrigué i em va dir amb indulgència: «Que no ho veus? Això no és un xai, és un marrà. Porta banyes». Vaig fer un altre dibuix. Com els anteriors, tampoc va ser acceptat. «Aquest és massa vell. Vull un xai que visqui molts anys». Llavors se'm va acabar la paciència, i com que tenia pressa per posar-me a desmuntar el motor del meu avió, vaig gargotejar aquest dibuix. I li vaig engegar: «Això és la caixa, el xai que tu demanes és a dins». Em vaig quedar ben astorat de veure com se li il·luminava la cara al meu petit jutge. «Això és el que jo volia. Què et sembla que li caldrà molta herba a aquest xai?» «Per què?» «Perquè al meu país tot és tan petit». «Ja n'hi haurà prou, segurament. T'he fet un xai ben petit». Ell contemplà el dibuix. «No és pas tan petit com això. Guaita, s'ha dormit». Així és com vaig conèixer el petit príncep.
No oblidis subscriure-te al canal i activar la campaneta de notificacions perquè YouTube t'avisi quan pugem un nou vídeo. Fins aviat!